L'Aneguet lleig. Això era i no era una ànega que covava els ous enmig d'un camp. Un dia van començar a obrir-se els ous, un darrere de l'altre menys un, que era molt grossot. Per fi, després d'un temps, aquest ou es va obrir. Però l'Aneguet era massa gran i diferent, i els altres ànecs, les oques i el paó se'n burlaven. Cuac, cuac! És un ànec enorme i és gris. Pareix un titot. L'Aneguet no sabia on amagar-se i estava molt trist. Finalment, va decidir anar-se'n lluny. Va volar fins a arribar a un aiguamoll on vivien uns ànecs salvatges. Però el van rebutjar i va haver d'anar-se'n. Després va conèixer unes gallines de corral que el van acollir, però no tenia prop un llac on nadar i també se'n va anar. Una vesprada de tardor es va girar un vent fred i el pobre Aneguet, que estava tot sol al llac, va començar a tremolar. Aleshores va veure el vol d'uns ocells que eixien dels matolls. No havia vist mai res tan bonic. Eren molt blancs i tenien uns colls llargs i ondulats. Eren uns ocells meravellosos. Durant l'hivern, l'Aneguet es va refugiar entre els matolls que envoltaven el llac, però així i tot va patir molt de fred. I per fi, un bon dia, el sol va començar a calfar i va arribar la primavera. Un dia, 3 grans cignes van arribar al llac. L'Aneguet va reconèixer els ocells blancs que havia vist a la tardor. Es va llançar a l'aigua i va nedar cap a ells. En veure'l, els cignes s'hi van acostar. En aquell moment, l'Aneguet es va veure reflectit a l'aigua. I no va veure un ocell gris, sinó un cigne. Ell era un cigne. Els grans ocells blancs el van acariciar amb el bec. El nostre Aneguet lleig s'havia convertit en un cigne i era molt feliç.